I a tercera divisió, diumenge, Nan Moy es va seure per darrera vegada a la banqueta del Mercadal. El tècnic de Ciutadella s'ha acomiadat de la plantilla i del club on exercia de coordinador per dirigir l'escola del Barça a Fukuoka, al Japó. Una gran oportunitat que l'entrenador menorquí no ha volgut deixar escapar. Molt satisfet, molt content i amb moltes ganes de començar aquesta nova aventura a Japó amb el Barça. Són projectes i són molt ambiciosos, són de molta responsabilitat i quan te ve un Barça i te fa una proposta així que, ostres, són coses importants. Tens molta alegria per aconseguir els seus objectius a nivell personal, però a la vegada també tinc aquella coseta dins que me sento un poc malament, em vas deixar l'equip a la darrera jornada on mos ho jugaran tots.